A continuació, el Javi Pujol ens porta l'estat dels carrers i les carreteres d'entrada i sortida de Barcelona. Javi, com està la circulació a aquestes hores? Doncs sí, Carol, el centre de Barcelona és prou fluid. Podem veure com al carrer Meridiana el trànsit està circulant amb normalitat, però Aragó, Passeig de Gràcia i Pelaia en plaça Catalunya s'han vist afectades per un accident entre un turisme i un bus de TMB que ha tingut lloc a Aragó en diagonal. Pel que fa al reste del centre de la ciutat, Ronda de Dalt i Ronda del Litoral s'han vist afectades per les vagues d'estudiants que han tallat les carreteres com a forma de protesta. Al centre el trànsit és prou regular, el que passa és que l'accident al centre ha provocat que Aragó i Gran Via s'hagin vist afectades, com ja hem dit abans. Pel que fa a les carreteres perifèriques, Esplugues, el Besòs, el trànsit és prou fluid. Totes les carreteres i autopistes de la perifèria circulen en normalitat i no s'han vist afectades pels contratemps del centre. Aquí podem veure el mapa com està tot circulant en normalitat i esperem que el trànsit de Barcelona es revingui aviat.